Va, Martí! Vamos, Aleix! Volta! Ahí està Martí. El lliurament de trofeus de les categories masculines menys de 55 quilos i més de 90 quilos. Menys de 55 quilos, tercers classificats. Robin Gira! i Jordi Borrell Priorat. Aixeca't! Segon classificat, Enric Alonso, Louis. Molt bé, Martí. Bé, Martí, bé! Gaudent, Priorat. Mou-lo! Ara! Ara! Va, Martí, molt bé! No te llega nada. ¿De dónde aquí hoy? La manga. Rectifiquem a la categoria menys de 55 quilos. Martí, comicata, Martí! Tercer classificat, Borja Blanco. Martí, tu agafes primer! Agafa tu primer, Martí! Va, tu primer! Agafa tu... Ah, sí, molt bé! Molt bé, solapa, agafa la solapa! Va, Martí! Otra! Agafa tu! Ell així! Tú primero. 1, 2, Martí! Va! Categoria masculina, més de 90 quilos. Segon classificat, Edgar Sáez, Marís de Sant Joan. Martí, ataca! Ah, així m'agrada, Martí! No passaré! Molt bé! Agafa per dalt! A dalt! Agafa a dalt, Martí! Ai! Segueix així, Martí! Molt bé, Martí! Martí, molt bé! Segueix! No et paris! Va, Martí! T'han fet molt bé! Muévelo y entra. Ya. Martí, mou-lo! Bé, Martí! Va! L'altre! Va, tu pots! Domina la mano. Molt bé! Toca! Molt bé! Ai! Toca! Aixeca! Vamos, Aleix. Va, segueix així! Ahí està! Ahí! Toca! Va, Martí! Toca!